Vitrus Biotech és una empresa biotecnològica que es dedica al desenvolupament i comercialització d'ingredients d'alt valor afegit per a la indústria de la dermocosmètica, comercialitzant-los als 5 continents. Des de Vitrus tenim la necessitat de caracteritzar una de les nostres línies cel·lulars in vitro mitjançant microscòpia confocal, que és un equip i tecnologia que no tenim integrat a l'empresa. Per això vam contactar amb el CRAC. El CRAG es un centro de investigación que se dedica a la agrigenómica, en la que nos ocupamos tanto de las plantas como de los animales de granja, desde un punto de vista muy completo, que incluye distintos aspectos y, por ejemplo, en el caso de Vitrus, la empresa se acercó a nosotros por la problemática de identificar en qué compartimiento subcelular se encontraban los componentes de interés. El servei de microscopia disposa d'equipament, d'alta tecnologia i de personal qualificat que pot donar resposta a les necessitats d'empreses o de projectes, sobretot que treballin en plantes, com era el cas de Vitrus. Vitrus els va permetre localitzar la seva molècula d'interès dintre de la cèl·lula i poder quantificar número, quantitat, utilitzant colorants fluorescents que ens permeten visualitzar amb molt de contrast la localització específica. El servei de microscòpia i imatges del CRAC està en constant actualització i ara amb els equipaments hi podem sumar un microscopi de superresolució que ens permetrà en nous projectes poder anar seguint ja molècula a molècula. La col·laboració amb el CRAC ens va permetre desenvolupar Cannabis Essence, un ingredient actiu cosmètic per la cura de pell. Aquest producte va rebre el premi al millor ingredient cosmètic a la Fira In-Cosmetics Global del 2020, fira de referència per la indústria cosmètica. El valor añadido no es solo la generación de conocimiento, sino que al estar en contacto con la sociedad nos permite saber cuál es la problemática que nos demanda esta y abordar los retos que se nos plantean desde el punto de vista de la investigación y la ciencia. Por lo tanto, es algo que nos beneficia mucho en nuestra investigación en el día a día. El CRAC, com a centre d'excel·lència, disposa d'instal·lacions i recursos que ens permeten complementar el desenvolupament dels nostres actius i dona peu a l'establiment de col·laboracions a llarg termini. A més, actua com a partner clau de la bioeconomia de la regió.